Pues benvinguts a l'Escoc Entrevistes. Avui tenim a Ivan o Ivan Divine, no? M'és igual. Clar que sí. Bueno, Ivan, com estàs? Nerviós? Pues una miqueta, la veritat. Preparant el que és l'actuació de... Dintre de res, comencem, no? 20 minuts, 40 minuts, més o menys? Què tindrem en la teva actuació? Uf, Galàxia, Vale. Vinaròs Vinaròs. i Carnaval. Vale. I algo que pugues contar? Uf. Vinaròs arribarà a la lluna. Guai. El teu nom és Estrelles de Carnaval. Per què? De Carnaval, molt bé. Perquè vull fer un homenatge a la gent que va formar, que va fundar el Carnaval de Vinaròs. Important. Ivan, esta no és la primera gala. L'any passat, que vam retomar la gala, ja te vas presentar, però nosaltres hem sigut companys. Sí, vam ser companys No sé 2011. 2011 i 2012. Mare meua. Sí, Cari. Què recordes d'allò? Què recordes de la gala drag que es feia abans a la plaça de Bous? Pues que era molt guai, que era molt, molt guai. Bueno, tu saps, ja ho saps tu bé. Sí. Que disfrutàvem moltíssim, que n'hi havia caliu, igual que ara, la veritat, però és que ara s'ha fet algo molt gran. És un escenari 3.000 vegades més gran. Increïble, no? Uf, sí. Si dona respecte, no? Molt. Ivan, una pregunta així... Que, per a tu, què és tindre una gala drag a Vinaròs? Quina és la importància? Perquè Uau. crec que no molta gent sap la importància. No vull plorar, no vull plorar. No plores, però bueno, escolta, Sí, no. Però crec que és molt important que la gent sàpiga la importància de donar-li visibilitat al col·lectiu, Molt bé. a l'art que és drag, o en general, no? I el transformisme. També al transformisme. Pues per a mi és molt, molt important i tenim que continuar en esta gala perquè dona molta visibilitat, inclusió i és que ho portem dins també, no sé com explicar-te-ho. Deu ser, ja. Sí, a més, no? Vull dir, el col·lectiu crec que cada vegada som més forts, tenim més ganes de viure i De ser lliures, de Somos poder como ser com somos, som, molt bé. i ja Soy lo que soy, como la jaula de las locas. Amén. Aixina, és que... Dic que sí, per a mi també és molt important i la gala de drags. Gràcies, també tinc que donar les gràcies com a vinaròsenc, com a persona LGTBI, a la COC, que haveu fet possible que nosaltres tinguéssim un punt on poder fer una gala drag queen. I no ha sigut fàcil, Ja, és que no ho és. No ha sigut fàcil, però jo, personalment, estant en la junta del COC, sempre lluitaré per tindre aquesta gala drag Molt. o donar visibilitat com siga al col·lectiu, perquè crec que som importants. Gràcies. Crec que ens mereixem el lloc que tenim ara mateix aquí, no? Pues Ivan, sort, tinc moltes ganes. Jo he vist algo, clar que sí, però tinc moltes ganes, sobretot, de que sempre tu les actuacions les fas com a vinaròsenc i per a Vinaròs. I això és el més important. Per Vinaròs sempre. Per Vinaròs sempre. Sort. Gràcies. Pues volvemos al Escoc Entrevistas, esta vez con Drag Los Turquis, ganadores del año pasado de la Gala Drag Queen que retomamos en Vinaròs. ¿Cómo estáis? Muy bien, estamos muy emocionados de estar de nuevo aquí. La verdad que fue una experiencia maravillosa, fue espectacular. Y nada, aquí estamos otra vez a ver qué tal se da hoy. Volvéis este año con nuevo espectáculo, obviamente. ¿Qué nos podéis contar? Pues que le hemos dado un cambio totalmente a la historia. El año pasado era una fantasía muy... Lo era. Éramos de la Rey León. Y este año totalmente diferente, tenemos que gustar mucho y a ver qué tal. Más atrevida, quizá, ¿no? Bastante más atrevida. Arriesgada, otro tipo más elegante, no sé. Bueno, está bien, la veremos. Y, importante, yo sigo mucho, conozco vuestro recorrido y es que estáis pasando por todos los concursos drag y además, segundos, terceros, cuartos, primeros. ¿Qué tal? ¿Qué tal eso? Bastante bien, ya que nuestra inversión es bastante grande. Intentamos hacernos lo máximo visible que podemos. Qué maravilla, qué maravilla. Pues muchísima suerte en vuestro camino. Gracias por estar otra vez aquí en Vinaròs, la segunda Gala Drag Queen de esta nueva temporada. Y nada, mucha suerte. Muchísimas gracias. Y suerte a mis compañeros. Vamos a dar todo y suerte para todos por igual. Claro que sí.